Comencem. Intentaré fer-ho. Evidentment no llegirem tot això. Mireu, sobre el primer congrés monogràfic que vam fer sobre els occitans en València l'any 2023, s'ha de destacar que és el primer congrés monogràfic sobre la qüestió occitana que es fa en València. I que és molt important perquè partíem d'una situació en què aquesta qüestió s'havia tractat, jo qualificaria d'una certa superficialitat, com si la relació en aquest món occità fos poc més que una relació puntual, fruit del veïnatge entre diversos pobles. I en acabant aquesta visió un poc simplificada de la història dels valencians, en què els cognoms que no tenien una fisonomia clarament valenciana, perdoneu-me, que no tenien una fisonomia clarament aragonesa, navarresa o castellana, eren tot nissagues catalanes. Clar, això era una simplificació d'un panorama que és molt més complex. Bé, mireu, jo, clar, evidentment he llegit els articles fantàstics de les comunicacions i sobre com avaluar aquesta empremta humana dels occitans en la nostra història, diríem que sobre aquestes raïls occitanes hi ha dues visions. Una visió primera, que diu que seria una relació puntual de veïnatge entre pobles diferents. És el relat que ha predominat entre els medievalistes valencians i una part dels de Catalunya. I no així, normalment, entre els acadèmics navarresos i aragonesos, entre els quals, des d'un primer moment, de la qüestió occitana se n'ha parlat en amplitud i normalitat, com per exemple en Manuel Alvar. I en acabant, l'aproximació B, una relació humana i cultural intensa al llarg dels temps, fet que es reflecteix en un diasistema lingüístic occitano-romànic. Visió que, amb matisos, evidentment, acrediten diversos estudiosos, Casany, Colomina i molts més, jo n'he posat a dos, per als quals les variants lingüístiques occitano-romàniques no haurien diferit de manera significativa fins al segle XIII. Afegim nosaltres que els contactes humans al llarg dels segles haurien ajudat a mantenir un parentiu lingüístic que encara és molt significatiu. Els ponents que haveu parlat en aquest congrés haveu donat molts exemples, per exemple, Jordi Colomina. Jo recordo un cas concret, que recordo en una xerrada que vam tindre en occitans, i són les paraules bugada i ruscada, que són les dues formes valencianes de dir allò que en castellà és la colada. I justament en occità existeix bugado i ruscado. Són les dues variants valencianes, també existeixen en la llengua occitana. Podríem posar tants i tants exemples. Bé, passem ràpidament. Bé, què implicacions té? Implicacions de la relació en occitana. Aquest és un punt polèmic, és el punt dels sentiments i aquestes coses que jo estic convençut, com dia des Vicent Terol, que els sentiments són inevitables perquè no són persones i no són robots, però una cosa és la ciència i una altra cosa són els sentiments. I les dues coses haurien d'anar de la mà sense una interferir en l'altra. Hi ha dues visions que tenen relació en aquelles dues aproximacions que hem vist al principi. Aproximació A. La consideració dels primers catalans com a poble que naix essencialment diferenciat dels pobles occitànics, o com li vulguem dir. Aquesta diferenciació en la conformació humana i lingüística de Catalunya tindria un efecte consecutiu en la constitució humana i lingüística del Regne de València, que seria, llevant d'algunes comarques, l'Alt Palància, l'Alt Millars, una extensió humana i lingüística del Principat. I ara la visió B. Fins al segle XIII, l'essència humana i lingüística de Catalunya no és deslligable de l'àmbit occità. La Constitució del poble valencià reflectiria la base essencialment occitànica de la Catalunya vella i nova, i també la pròpia d'Aragó i Navarra, on hi ha una major presència de l'element iberoromànic.
Mireu, jo he tingut molta sort d'abusar intel·lectualment de Lluís Gimeno, de Jordi Colmenar, de tots, d'Emili Casonava, de tots els presents, de Lluís, de tots, i d'una persona tan gran com va ser Germà Colón, que mereix un especial a banda d'anècdotes, d'anècdotes que me les va contar totes en el cotxe mentre el duia de la Universitat de Castelló a Castelló. Coses increïbles. Bé, Germà Colón m'explicava que la diferenciació, que ell pensava que en la Catalunya vella hi hauria una cosa ja diferent, intrínsecament diferent d'una miqueta més al nord. I diria que seria un cert element iberoromànic, que es podria mostrar en algunes preferències lèxiques que existien des del primer moment i que no es podien vincular en l'aragonès ni en el castellà. D'acord? Això és el que... Un exemple. Als valencians ens correspondria dir lleixar, però diem deixar, que seria una variant lligar a l'iberoromànic. D'acord? Això és un exemple de tants. Però com dic, mireu, pensen com pensen aquestes persones que sabien i saben tant, el fet que pensen diferent és fantàstic. Fantàstic que discrepem és fantàstic, que m'emprengueu és fantàstic. Feu bé, no, feu bé, perquè és així com aprenem. Tots ens enganyem i podem dir coses que no estan bé. Bé, mai podrem quantificar la presència occitana entre valencians, clar que no. Aquesta afirmació és repetida per diversos ponents i és certa. Fins a meitat del segle XVI, sovint ja en el XVII, bona part de la documentació existent, els censos, les peites de béns, no fa menció als orígens dels individus. Hi ha excepcions, els llibres d'aveïnament, la documentació notarial, el registre d'hospitals, tot això que coneixeu. Ara, els indicis que tenim són sobrats en Catalunya, en Aragó, en Navarra, d'acord? I una consideració prèvia abans de parlar de persones. I és que la immensa, dic la immensa perquè és possible que siguin el 95 i no tots els cognoms dels quals jo parlaré així. Però aquests cognoms no són, vull dir, a banda de tindre una fisonomia més o menys occitana, apareixen en documentació en què diu que la persona és natural del Regne de França. Per tant, ja partim de l'aval documental, que jo estic superd'acord amb Vicent Terol, que si no és així, estem construint fantasies. Bé, la qüestió dels cognoms, xics i xiques, és molt, però molt esvarosa. Jo vos convido a tots, vos faig aquest convit, rara vegada aconsegueix que la gent s'apunte a això de la genealogia. Jo vos anime que ho feu. És apassionant, però és que no vos imagineu lo apassionant que pot arribar a ser. Com és possible que no aprofitem el temps d'esta vida per a construir el nostre arbre genealògic? Mireu, vos posaré un exemple que no té realment, després ho diré, ja ho vaig dir en l'última jornada de la dictada occitana, que realment no té cap mèrit. Però jo recordo sempre a la meva iaia murciana parlant de son pare, que era de cognom alemany, i els avantpassats eren d'alemany. I després veig que eren alemany de Cervelló, que era alemany de Cervelló, i que aquestes persones descendien per dues bandes de Jaume I, i en concret de Jaume II. I jo, a partir d'aquest moment, vaig quedar al·lucinat. Clar, la cosa és que pràcticament tots els valencians, per algun costat dels milers i milers d'avantpassats que tenim, mos toquem en la Casa Real d'Aragó. No té realment molt de mèrit. La cosa és saber-ho o no saber-ho. Quan varen dir que Letícia descenia del rei de Lleó, és que mig estat espanyol o Espanya descendeix del rei de Lleó. L'empremta sanguínia de la noblea o noblesa en els pobles és immensa, perquè el poder s'ha expressat en aquesta facilitat per a tindre fills i descendents. Per tant, tots vosaltres teniu sang de tots, dels bons, dels roïns, dels rics i dels pobres, d'absolutament tots. Bé, i ara parlem de cognoms. És complicat l'assumpte, però mireu, l'adaptació a la fisonomia valenciana dels cognoms occitans és un fet que coneixeu bé. Boix, que possiblement és el mateix que Bosch, que acaba sent Boix.
este Lobet, que acaba sent Llobet. Després, els cognoms que per etimologia cumben en aquesta seqüència, que és clarament occitana i no catalana ni valenciana. Molés i Mulet, que és el mateix cognom i que se pot demostrar perquè apareix en els mateixos pobles. En acabant la família era, en el 16 era Mulet i en acabant els Molers o al revés. Això passa tot el temps. Per exemple, Peirats, que era Peiràs, Peirat i a l'acabar ha sigut Peirats. Els toponímics, Argelós, Bordeus, Saores. Mireu, aquests cognoms, també Bodí, Mulet, Pasies, que ara en parlaré perquè hi ha algun cognom que és particularment de com Pasies. Mireu, aquests cognoms tenim aval que diuen que hi ha individus, concretament de les comarques del Maestrat o de la Plana, que tenen aquests cognoms i descendeixen d'occitans. El cas, per exemple, és que diu contingut semàntic propi de l'occità. És veritat, com diu Emili Casanova, que Bodí podria vindre de Vimbodí. És molt possible. El cas és que Bodí, segons els genealogistes francesos, està relacionat amb una persona que és panxuda, que té bona panxa. Bodí estaria relacionat amb els budells. És una possibilitat. En el cas de Mulet o Molés és el moll. O sigui, la variant catalano-valenciana de Mulet o Molés seria Mollet, perquè ho entengueu. I Pasies. Per als genealogistes francesos, Pasies seria una interpretació de Pasies. I Pasies, en occità, és un pereós, és el pausiès, que així s'hauria reduït a Pasies. A Pasies, vull dir, en canvi de la tonicitat. D'acord? Bé, i ara, per a intentar millorar una miqueta el tema de la investigació, molt ràpid. Mireu, jo intentant en els meus amics de l'associació Genealogia Valenciana, que som un grupet molt actiu i que ens ajudem mitjançant un grup de WhatsApp, què és el que veiem? Que quan hi ha occitans, francesa, en un poble, notes aquest fenomen d'agrupació, com que l'efecte cridar. Uns arriben darrere dels altres. Per això, en Vila-real, per exemple, te trobes Barruer, Burgara, Burguet, Candau, Carreres, Colonques, Mondina, Mondí i Bondí, que és tot el mateix, Peset, Saores o, per exemple, Vinyals. I te'ls trobes tots junts en acabant el tema dels matrimonis, dius, així què és el que passa? Doncs que, evidentment, tenien relació entre ells. També passa a Castelló ciutat. Jo espero que el nostre gran amic Paco Jimeno, que era professor de la universitat, un dia se llançarà a parlar del barri occità que hi havia en Castelló i del qual tots els castellans, per exemple Lluís, que és betí, formava part d'aquest grup de persones que van tindre molta relació entre ells. Ell diu que fins i tot sap el barri, quin de tots els barris era on estaven tots. Sí, ja t'ho contarà ell. Ja t'ho contarà ja. I després, a veure, i una cosa que vull dir és que això dels cognoms és esvarós. A veure, el cas és que un cognom no se pot aïllar del lloc on te'l trobes. Per exemple, jo tinc Casanova per Via Murciana, pel camp de Cartagena. El cas és que Casanova, s'han d'aclarir moltes coses. Casanova, per exemple, realment no és Casanova, és Casa, possiblement una cosa així com Casanava o Casanova. O sigui, se refereix a un lloc on hi ha cases, que són roures. Als occitans els agrada molt, a partir de la casa, que és un tipus d'arbre, casany, casanya, cases. A Nules, per exemple, hi ha cases. I a mi me dia Marisol González, exacadèmica de la llengua, que coneixia molt bé, que és que aquest cognom, jo no sé per què no diem cases, diem cases. Estava molt clar, i està molt clar perquè diuen cases. I és que és cases, perquè és el plural de casa, que és, en occità, un arbre. El que passa és que nosaltres hem confós aquestes cases en cases i la casa nava en casa nova. Ho hem assimilat fent una interpretació falsa. O sigui, per a que vegeu, ara, com dic, quan trobem un cognom en un lloc,
compte, perquè, per exemple, els Casanova murcians descendeixen de mercaders italians. En concret, podrien descendir remotament d'Occitània, però estos descendeixen d'italians. No són els mateixos que trobaríem, per exemple, en Borriana, que venen de Sant Joan lo Petit, un lloc d'Occitània. D'acord? I ara, ràpidament, el tema de les coincidències toponímiques en Occitània, Aragó i Catalunya. Guinó diu, a veure, els cognoms valencians, les llistes de les cartes pobles poden ser indistintament navarresos, aragonesos, catalans, però així la prova és els llinatges que fan referència a topònims. El tema està en que també la toponímia occitana, l'aragonesa i la catalana són molt paregudes. I en acabant està el tema de les mutacions, cosa que tu t'has fet una figuració i resulta que és una cosa molt diferent. I mireu, per a que vegeu, hi ha una vila, hi ha un cognom que és Anyó, d'acord? Hi ha una vila aragonesa que es diu Anyón. La qüestió és que este Anyó valencià és una reducció, i ho comprovem estudiant els llibres parroquials, d'Avinyó. D'acord? O sigui, no es refereix a Anyón, en la actual província de Saragossa. Per exemple, Mallent o Mallent, que n'hi ha tantíssims en Castelló, doncs no són de Mallent en Aragó, són de Mallenc, que és persona natural de Malla en Catalunya. D'acord? Però els havien canviat de Mallenc a Mallent i en acabant Mallent. Vull dir, per la qual si tu no tens la història, no has fet aquesta investigació detectivesca, arribes a conclusions absolutament equivocades. I el cas de Torlà. Torlà és una de les formes de Tolosà, Tolsà, Tolrà, Toldrà, no té res a veure amb Torla. I en acabant, compte, perquè hi ha topònims en Aragó, Capella, Lorbès, Pitarc o Pomer. Però és que aquests topònims aragonesos són conseqüència de persones vingudes de l'actual sud de França i que tenien aquests cognoms. M'enteneu? I de fet els valencians, tant Capella, descendents de Joan Capella, natural d'Occitània, que arriba primer a València, l'Urbès d'en Castelló, Espitarc, que no són occitans pròpiament, sinó són de més al nord de França, i els Pomer de Nules, que arriben al 18, són occitans tots. O sigui, no descendeixen d'aixos topònims aragonesos dels quals nosaltres podríem pensar fàcilment, no, mira, és que venen d'ací. No, no venen d'ací, ho sabem que no, i per tant, compte. Com veieu, tot qüestions... Bé, mireu, tot l'OR que jo he posat realment ho publicarem i ho veureu i així no ho farem més llarg. Jo només vos vull dir que jo inclouré així una guia breu per iniciar estudis genealògics i per a que, com dic, vos motiveu a començar aquesta feina, perquè al principi pareix que no, però molt fàcilment anem arrere i descobrim coses increïbles i que t'augmenten l'interès per la història, pels ciutadans. De moment t'adones que eres família de tots i, per exemple, no ho he dit, però Lluís i jo, evidentment, jo pensava que de Castelló no tenia ni la punta del dit, de Castelló d'Alplana. Ui, i tant, i tant, i tant, i tant que sí, i tant, perquè som tots germans i som tots família. Jo us ho he comentat moltes vegades, però és bonic que la gent ho veja i ho sàpiga. Sí, estem tots relacionats amb tots. I, mireu, sí que voldria acabar, no havia dit una cosa, però te la dic ara. El fet que no puguem documentar, a veure si ho trobo per ací, perquè és una llàstima que no pugui llegir. A veure on està. La mare que me va parir. Espereu un segonet. Ai, senyor. És que això s'ho han dut. Ah, sí, molt bé, així està. Mireu, el fet... Bé, no ho tinc per ací, no sé per on està, però té igual, ho diré. Els patrons antroponímics, per què són tan importants? Veure quina és, per exemple, agarrar els 30, 40, 50 cognoms més típics d'una comarca d'uns pobles germans que tenen molta relació. Per exemple, fem això en la Plana, d'acord? I en acabant observem la Plana i el Maestrat també,
I en acabant entra i mira un grupet de gent, per exemple, del Matarranya. Jo no tinc un sol document que diga que algun dels meus familiars o dels amics nostres, que estan per ací, que els isca, no sé, fill de tal, nascut en Calaceit. No, però la veritat és que quan mirem el Matarranya, què trobem? Bodí, Vilar, Llop, Robert, tots els muntanyers, Adell, tots els cognoms típics de la plana del Maestrat estan tots allà, tots, i també al sud de Catalunya, d'acord? I encara que no tinguem documents que ho demostren, però quan veus que la relació de cognoms normals de la plana estan idèntics en el Matarranya, això no és casualitat, m'enteneu? Si això ho apliquem al cas de persones del Matarranya del sud de Catalunya, també hem d'aplicar-ho a casos diferents com serien estos patrons antroponímics típics de la població occitana. I, xics, moltes gràcies per haver aguantat fins ací. Si teniu alguna pregunteta? Sí?